I em diu, soc l'única que no li deixen anar. I jo li dic, doncs m'és igual, perquè tu no tens edat per sortir. Home, és que jo al·lucino amb les altres mares. Oh, escolta, és que... A veure... O sigui que les nenes se li van de discoteca i a elles els és igual. I no és que surtin el divendres a la tarda, no, surten el divendres a la tarda i segueixen fins a la nit. I pots comptar a quina hora que tornen. Ara, espera, i ara diuen que també sortiran els dissabtes. Tu creus? Si és que no tenen ni 14 anys. Per favor. I, bueno, i ara el tinc emprenyada amb el de piercing. Mama, és que totes n'han fet un. I a mi què? I a mi què? Que és petit, que és petit, que és el Malik. El Malik, per favor, el Malik, tia. Un piercing al Malik. I jo li he dit, eh? Oh, què passa? Que si totes es tiren pel balcó, tu també t'hi tires? I em diu que sí. Però com vols que la deixi sortir? Per favor. Buah, i les baralles que tenim amb la roba? Buah, tu no ho saps prou. Mira, entre setmana encara, perquè la nena em porta uniforme. Però els caps de setmana? És que és un poema, eh? És un poema. Si t'ho explico, no t'ho creus. No, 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 no. Bueno, i allò de l'uniforme... Que vaig descobrir una cosa l'altre dia sobre l'uniforme. No t'ho he dit? Doncs espera. Resulta que surto de casa i me les trobo al banc de la plaça, allà al costat de casa. Totes fent colletes, saps? Saps què fan? Que es pugen la faldilla de l'uniforme. Sí, quan surten de classe, se la remanquen, s'emboliquen aquí a la cintura, vinga, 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 cap amunt, fins que els hi queda manifaldilla, sí, arran de perrús. Que semblen les nenes japoneses aquelles, les manga, les raretes. Les rares. Per favor. Oh. De veritat, eh? Que no, que no, que no. Que això és que no pot ser. Que no, que no, que no. Que no, que no, que ja em pot dir missa, que ja em pot dir que els pares de les altres són més enrotllats, que són més joves, que a més igual. Que això se'n va en orris. No, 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 que se'n va la merda tot, que és que estem perdent el nord. Nosaltres no érem així. Què dius? Què és aquesta cara? No érem així, nosaltres. No, nena, no ho érem. Que no. Vale. Bueno, no, jo me'n recordaria, eh? Potser algun... No, però no. No érem així, no. Santi, porta-me'n una altra. Que no. I punta pelota.